Un dia vaig arribar a Lleida, com una visitant més. En sabia molt poc i crec que passaran anys fins que sàpiga tot allò que vull saber. Però vaig enamorar-me d'aquest lloc, de la seva gent, del seu ambient, del seu color, de la seva història i del seu dia a dia. Ara us explicaré per què em vaig quedar a viure a Lleida, la ciutat de les llums. Això no és una classe d'història, ni res que pugueu trobar en llibres, ni tan sols un conte amb molt de text. Són només sensacions, visions, sentiments profuns i lleugers, vida i mort, riure i plor, ràbia i esperança. I això sols ho pots descobrir escoltant la veu de molta gent, tan diversa, oberta i plural com ho és Lleida. Lleida és curiosa per a una viatgera vinguda de lluny. I amb molt respecte, perdoneu-me pel que diré ara, però jo quan era petita jugava al jardí amb els cargols i els posava nom. I a Lleida us els mengeu. Quan em van donar a tastar aquest plat, vaig sentir un nus a la gola. Jo en aquest plat només hi veia amics, però quan els vaig tastar només penso en l'allioli que els acompanya. I si de fauna es tracta, diguem que les cigonyes eren la meva au preferida. És clar, no havia sentit aquest so horrible. I menys la història que em va explicar una senyora. La pobra anava a un casament, perfumada i vestida per l'ocasió. I endevineu què va passar. La cigonya li va deixar un regal al cap. I no era un nadó. Si em preguntes com és el clima de Lleida, puc respondre categòricament que és... bé, a veure... Fa fred, després surt el sol, a l'estona el tapen els núvols, surt el sol, però fa fred, i després cauen gotes de pluja, però no fa fred, sinó que fa calor i quan tot sembla tranquil arriba el vent, però amb el sol i sense sol, i quan ja sembla que podem descansar, apareix ella. La boira. Dura molt i molt de temps. Així és millor sortir de tant en tant per veure un vell amic, el sol.
L'aigua és vida. La vida és alegria. Com l'alegria de construir parets i teulades, xemeneies i mobles, i crear una llar on les famílies i els amics puguin compartir una taula. Canal a canal, les aigües van saludar la terra, la van regar i la van fer fèrtil, tan fèrtil que els camps van despertar d'un llarg somni i van donar els seus fruits. I aquests fruits van donar vida i una nova era a aquesta ciutat. Bé, em van dir que podia visitar molts llocs propers a Lleida, i això vol dir que havia d'anar a l'estació de tren. Lleida-Pirineus. I m'encanta anar amb tren, però no tantes hores. El meu destí final era Barcelona, però pel que sembla anava a conèixer alguns pobles, molts pobles.
moltíssims. Semblava que mai no arribaria a destí. Lleida és plena d'arbres de totes les formes i colors, d'ocells cantant, nens i nenes jugant i gent passejant pel costat del riu Segre. Pots veure enamorats als seus ponts, gent fent esport al costat de les aigües del suau transitar, algunes flors per aquí i per allà, ànecs nedant en família i famílies que alguna vegada van nedar com ànecs, però aviat van haver de sortir de l'aigua, perquè de vegades hi ha gent que no pensa en el medi ambient. Una cosa interessant de Lleida és aquesta capacitat sobrehumana de fer obres. I els ciutadans i ciutadanes han esquivant coses com si fos una carrera d'obstacles. Que si la plaça, que l'asfalt, que les llums, que la façana, que els edificis, les cases, les voreres, les carreteres, els arbres, les canonades d'aigua, que la fibra òptica, que va caure internet i el pitjor, el carril bici. I la gent aglomerada.
fites a la història de Lleida n'hi ha moltes, però crec que la més important, impressionant, al·lucinant, magnànima i extraordinàriament cara és aquesta. Em van explicar que hi va haver un lloc molt especial, les Basses d'Alpicat, però més que explicar, prefereixo escoltar. Arnau, vinga va, porta la bossa de patates! El primer que heu de fer és posar-vos crema. Para, que no es pot pixar a la piscina! T'estimo, mami. Sara, em vaig a posar el banyador al canviador. Me tira l'aigua, xup! Mare, vull un gelat, ara mateix. Que tornarem un altre dia, que m'ho estic passant molt bé. Mare, vols jugar a joc de taula? Ei, que jo em fico a fer migdiada, no em molesteu. Si voleu conèixer Lleida, no podeu deixar de conèixer el Museu de la Ciutat, ple de racons carregats d'història, d'objectes meravellosos, de quadres, escultures, restes arqueològiques i imatges que ens transporten a aquests primers assentaments de l'edat de bronze, passant per l'època romana, fins a arribar al que és Lleida avui. Una ciutat plena d'esforç, de caigudes i de resistència, de festes i de moments que ningú no entén, llevat d'uns quants que tampoc no entenen, però creuen entendre-ho tot.
Hi ha sons molestos, però també n'hi ha de vells i foscos, també nostàlgics i inquietants. Però hi ha sons que no s'obliden, com el so del vent emportant-se els núvols lluny, del motor dels avions, la sirena, el xiulet de les bombes, l'explosió, l'esfondrament de les parets, sostres i persones, nenes, nens, professores i, finalment, el silenci trencat per algun crit ofegat.
A dalt de la muntanya que domina com Miranda els vells termes lleidatans, s'enlaira un campanar fet per gegants o per homes de raça gegantina. Però abans del campanar, el nostre turó, que és el més gran dels tossals de la plana de Lleida, ja cridava l'atenció per ser una cruïlla privilegiada dels camins naturals que porten de la costa a l'interior de la península i de la Vall de l'Ebre al Pirineu. I allí s'hi van instal·lar els íbers, convertint Iltirda en la capital dels ilergetes. Després els romans, que la van anomenar Ilerda. Els musulmans la van fer evolucionar i van passar a ser Làrida, fins que després de la conquesta cristiana i de viure la gran boda de la Peronella i el Ramon Berenguer, va néixer la il·lusió d'un gran projecte, la construcció d'una gran catedral. El 1203 es va posar la primera pedra de la Seu Vella, al costat de la Suda, o el Castell del Rei, que era la residència habitual dels reis quan eren en terres lleidatanes. L'obra de la Seu Vella es va allargar fins al segle XV, i durant aquest temps el turó va viure moltes coses, com la coronació del Jaume I, el Conqueridor, quan tenia només 6 anys, o les primeres Corts catalanes. La Seu Vella també ha viscut moments més foscos, com la Guerra dels Segadors, la Guerra de Successió, quan Felip V va convertir la catedral en caserna d'un important castell, la Guerra del Francès, que va suposar la destrucció d'una bona part del conjunt monumental, i finalment, la Guerra Civil. I en tot aquest temps, la Seu Vella s'ha convertit en un símbol per totes les lleidatanes. I amunt ja ets a dalt. Ara, esperit, si et sents d'àliga al cor, pren revolada, que ja ets a mig camí de l'infinit. A algunes els agraden els mesos d'estiu, a altres la tardor, a altres desembre i gener pel Nadal, però pel que m'han explicat estic segura que si les lleidatanes haguessin de triar un mes, aquest seria el maig. Cada setmana una festa diferent, i la millor, la Fira de Titelles. La festa major. No, mores i cristians. La Plec del Cargol. O no sé, millor callo.
Style. Gangnam Style. Molts van emprendre el seu camí deixant Lleida enrere, buscant nous horitzons. Uns per passió, altres per curiositat, altres per convicció i altres per necessitat. Però aquesta ciutat no oblida. Es manté viva en nosaltres, recordant d'on venim i guiant-nos per saber on anem. Artista o futbolista, advocada o doctor, psicòloga o mestra, pirata o astronauta, cuinera o perroflauta, DJ o netejador, o el que vulguis emprendre. El teu camí va començar aquí, a Lleida, la ciutat de les llums. I encara que te'n vagis, la ciutat espera el teu retorn, amb alegria. I no és la ciutat de les llums pels semàfors, per l'enllumenat públic, pels llums de neó, per l'electricitat o pels leds. Tampoc pels llums dels bars, restaurants o edificis. Les llums de Lleida
són cadascun dels seus habitants, els que hi van ser, els que hi són i els que hi seran, els que van donar la vida per nosaltres, els primers habitants, els que van ajudar a aixecar els nostres carrers, cases i parcs, els que van lliurar la vida al servei dels ciutadans i ciutadanes i els que mai no ens van abandonar. Els que se'n van anar d'una manera o altra, els que ja no estan entre nosaltres, pares, mares, germans, germanes, fills i filles, i persones que són part dels nostres cors. I aquestes llums ens cuiden, ens observen i mai no deixen de brillar perquè nosaltres no oblidem. Perquè som Lleida, la ciutat de les llums.